S sonora i S sorda. Com sonen? Com s'escriuen? Mira aquestes paraules. Com veieu, una és rosa, el color rosa o el nom, i l'altra és rossa, o sigui, una noia amb el cabell ros. Fixa't com s'escriuen. Una, el color rosa, s'escriu amb una S, però en canvi la noia rossa s'escriu amb dues S's. En català tenim dues S's, és a dir, dos sons per la lletra S, l'S sonora i l'S sorda. L'S sonora sona com una mosca volant, bzzz, però la S sorda sona com una serp, sss. És important que les diferencis perquè sonen diferent i a vegades ens podem confondre si no les dius bé. Per exemple, mira aquestes paraules, són quasi iguals, però per culpa de la S sonora o la S sorda s'escriuen i també sonen diferents. Rosa, rossa. Osa, ossa. Casa, caça. Casar, caçar. Cosa, coça. Ho heu vist? No només s'escriuen diferent, sinó que també sonen diferent. Ara aprendrem una miqueta més sobre l'S sorda. Recorda, l'S sorda és aquella que sona com una serp. Sss. L'S sorda es pot escriure amb doble S, amb C trencada i una S. Mira aquestes paraules. Tassa. Ho veieu? Com que el so S està entre vocals, ho escrivim amb dues S's, no només amb una. La següent paraula, enciam. La C sona S en aquest cas. Peça. Ho veieu? Una C trencada. Sempre sona S. I l'última paraula comença amb S, sol. Recorda, la doble S i la C trencada sempre sonen S, S sorda. Però la C i la S no sempre sonen així. Poden sonar diferents, depenent de les lletres que les acompanyin. La C pot sonar k, si hi ha A, O, U. Recorda les paraules caca, coco, coco i cucú. Totes s'escriuen amb C i sonen ca, co, cu. La C només sona S si darrere hi ha una E o una I. Llavors sonarien C o si. Mira, ara llegiré totes aquestes síl·labes que hi ha a sota. Ca, co, cu. C, si. La S sola sonarà sempre S, sempre menys quan està entre vocals. Llavors sonarà Z, com a casa. Ara et toca a tu. A veure, com escriuries aquestes paraules? Fes servir S, C trencada, doble S o C. Sol, amics, cirera, massa, cançó. Què et sembla? A continuació vindran les solucions. Si encara ho estàs pensant, pausa el vídeo i després torna a començar. Solucions. Sol. Ho veieu? S'escriu amb una sola S, perquè com que és al principi de paraula, sempre sonarà S. La següent paraula, amics. Ho veieu? Aquí també és només una S. No està entre vocals,
així que no cal que hi hagin dues esses per sonar s, amics. La tercera paraula és cirera. Com ja sabeu, si hi ha una i, la c al davant sempre sonarà s, així que pot ser cirera. La següent paraula és massa. Pot ser la massa d'una pizza o una cosa que n'hi ha molt, que n'hi ha massa. Com que està entre vocals, no podríem escriure només una S. Llavors, hi diria massa, que no és res. Llavors, clar, hem de posar-hi dues S's. Massa. L'última paraula, ja sabeu quina és. Cançó. Cançó s'escriu amb C trencada, que sempre sona S. Molt important, recordeu que només fem servir la C trencada davant de la A, de la O i de la U. Ara que ja hem après bastant sobre la S sorda, mirarem una mica sobre la S sonora, la que sona com una mosca. L'S sonora es pot escriure amb S o amb Z. Mireu aquestes paraules. Asa, colze, zona, casa. Què us sembla? Us sonaven? Normalment, l'S s'escriu entre vocals i la Z a principi de paraula o darrere de consonant. Mireu els exemples amb S. Caso, quasi, mesos, peso. També tenim alguns exemples amb Z. Zona, zinc, zombi, 11, 16, benzina. A veure, com llegiries aquestes paraules? Recorda tot el que hem treballat fins ara. Primer de tot, pausa el vídeo i pensa com sonarien. Llavors, llegeix-les en veu alta. Després, torna a començar el vídeo i a veure si l'has encertat. Si vols, pots fer-ho d'una en una. Per exemple, pauses el vídeo, penses una paraula, la dius en veu alta, llavors l'escoltes i tornes a pausar el vídeo. Així serà més fàcil. Aquí venen les solucions. Sona, zona. So, zo. Cel, zel. Cinc, zinc. Peça, pesa. Lluç, tros, cirerer, sirena, musa. Ara ho farem una mica més difícil. Fixa't que aquestes paraules són difícils de llegir perquè tenen els dos sons. Mireu, el número 16. Veieu? Primer hi ha la S sorda i després l'S sonora. 16. La següent paraula, princesa, és igual. La tercera paraula també, decisió. I l'última ho té al revés, presència. Primer té l'S sonora i després l'S sorda. Què us sembla? Practiqueu vosaltres també. Fins aquí l'explicació. Espero que us hagi quedat molt més clar quan i com escriure la S i l'S sonora. Fins la propera!